Quant de temps ens queda? El temps és gratis, però no té preu. No pot ser teu, però pots usar-lo. No pots conservar-lo, però pots gastar-lo. Com inverteixes el teu temps? Com és la teva vida? T'imagines una vida alegre, senzilla, honesta? Una vida en la que la teva generositat, les teves ganes d'ajudar i la teva manera de fer i de ser deixin empremta els que t'envolten? T'imagines viure amb intensitat i passió cada instant, cada dia, cada any, sense amagar qui ets, mostrant-te tal com ets? T'imagines una vida plena d'aventures, generosa, noble, valenta, que el teu positivisme i la teva passió t'empenyi a compartir, a estimar i ser estimat? Així va ser la vida del Xavi. Berguedà polifacètic, escalador, alpinista, bomber, casteller, corredor, orientador, generós, alegre, senzill, honest, noble, valent, decidit, positiu, espontani, humil i amigable. I a vegades, molt despistat i desendreçat. Una vida així no passa desapercebuda. Per això, més de 50 persones de tots els àmbits han unit esforços per construir un llibre que vol ser un retorn, un reconeixement al Xavi per tot el que ens ha donat i regalat. El making of de moltes de les aventures que es van viure amb el Xavi en les diferents etapes de la seva vida. Redescobrirem el Xavi a la seva totalitat, en totes les seves facetes. Qui no el conegui, descobrirà una persona excepcional que ens ha ensenyat a viure intensament. Ens ajudes a fer realitat aquest projecte?